Bon dia, dinàmics. Benvinguts a Dinàmics Gimnàs Vic. Avui és dilluns i farem aquesta sessió d'entrenament global de nivell una mica més alt. Avui us proposo que fem bastant tren superior. Farem bastant braços, farem esquena, farem pit, la faixa abdominal i zona lumbar. També potser farem alguna cosa de cames, però farem especialment aquesta part superior. I dit això, comencem escalfant. Recordeu, abans de tot, però tenim a punt un matalàs, tenim a punt una mica d'aigua, també, sempre. Tenim a punt, avui farem servir una cadira i un parell de peses. Les peses podeu decidir si fareu servir el mateix pes per tots els grups musculars. Si és així, heu d'agafar una mica menys de pes de lo habitual. Penseu que hi ha grups musculars més potents que d'altres. Això ara us ho explico una miqueta perquè sé que ja ho sabeu, però és un recordatori. Per exemple, utilitzem més pes per pit i bíceps que no pas per espatlla, per exemple, no? Doncs tingueu a punt dos tipus de peses, o si opteu per agafar-ne unes de soles, un tipus de pes sol, doncs sigueu prudents i no agafeu molta càrrega. Dit això, doncs ens hi posem, fem un estirament de braços cap al cel i ens quedem en aquesta posició. Braços endavant. Recorda que els estiraments al principi els fem lleugerets. Segueix, eh? No paris. Braços endavant. A darrere, obre bé el pit. Al costat. Canvia de costat. Estira cervicals, relaxa espatlles. Canvia de costat. Cames estirades, desplaça la cadera cap al cel, vinga, esquena llarga, cames estirades, darrere el genoll ben estirat també, que notis bé l'estirament a tota la cama, eh? Des d'aquí doble una mica cames, encurva l'esquena i vés-te enfilant a poc, vèrtebra a vèrtebra. Perfecte, i comença amb el braç esquerre dibuixant cercles, en farem 10 a cada braç. Acompanya el moviment, sí? El fem una mica àgil, però que no vol dir brusc o descontrolat. Només el fem àgil perquè el que volem és augmentar la temperatura d'aquest tren superior, eh? Canviem de costat. Però no vol dir que llencis el braç o el descontrolis. I un i altre, com si nedessis, vinga. Queda't endarrere el braç, vinga. Canvia de braç. I un i altre. Som-hi, vinga. I queda't, i tomba un costat, allarga braç, i torna doble. Un, al mateix costat, doble. Dos, vinga, segueix. Tres, quatre.
Canvia de braç. Som-hi. Un. Dos. Tres. I queda't i des d'aquí, gires un i un. Fixa la cadera, no la giris la cadera, només gira el tronc. Molt bé, queda't. Perfecte. Agafem doncs ja les peses. Començarem per bíceps, per tant, bíceps i tríceps. Farem combinat bíceps i tríceps, per tant, agafa el pes adequat per fer aquests grups musculars, sí? Bíceps i tríceps. I comencem dempeus des d'aquesta posició d'espatlles endarrere i ho fem amb un bíceps palmar, vol dir ensenyant el palmell de la mà. Flexiona i estira, acompanya les peses. Som-hi. Un, dos, tres. Va, 10 més. Seguim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 finals. 1, 2, 3, 4. Nou i 10. Aquesta mateixa acció la fem des de mig recorregut cap a dalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, encara 10 més, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 finals, va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i fes tot el recorregut, però més lleuger, lleuger que no vol dir brusc, eh? Som-hi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i queda't i també ràpids. 1, 2, 3, 4, 5. 10 més. 1, 2, 3, 4. 10 finals. 1, 2, 3, 4. I perfecte. Molt bé, fantàstic. Deixem les peses i agafem la nostra cadira. Sí, agafeu aquesta cadira que heu preparat. Si no, us dono 10 segons perquè la prepareu. Sí? I ens recolzem, ens agafem a la cadira. Asseu-te ben endavant i flexiones i estires. Agafa't a la cadira. Ha de ser una cadira ferma, no una cadira plegable, eh? Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, va, 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Descanses un momentet. I ho tornarem a fer, eh? Sí? Preparat? Vinga, va. Asseu-te endavant, agafa't a la cadira i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Descansa un momentet. I ho farem, un tercer bloc i últim. Som-hi? Preparat? Vinga, agafa't a la cadira i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Va, que són els 10 últims. Som-hi, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i amunt. Molt bé, Déu-n'hi-do.
Perfecte, estira una mica el tríceps. Baixa el cap endavant. Canvia de costat. I perfecte, fantàstic. Arremem un moment la cadira. I tornem a agafar les peses, fixeu-vos. Sí? Seguirem amb bíceps, per tant, agafa el pes que necessitis per fer aquest grup muscular. Tira espatlles endarrere, esquena llarga. I des d'aquí, flexiones i estires. Som-hi? Vinga, una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu més, seguim. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Encara deu finals, va. Un, dos. Nou i deu. Perfecte, mira, ajunta les mans aquí al davant, sí? Alerta, no doblis canells. Recorda, els mantenim alineats. I des d'aquesta posició, dobla les peses, també juntes aquí, eh? Som-hi. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, deu més. Un, dos, tres. I deu finals. Un, dos, tres, quatre. Nou i deu. Baixa aquí, fes el term, un i altre. Alerta, no moguis l'esquena. L'esquena ben quietona, el tronc ben recte. Recorda la posició de genolls desbloquejats. I des d'aquí, un, un. Som-hi. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou. Va, deu més. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou. Va, deu finals. I un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou. I queda't aquí. I un, dos, tres, quatre, cinc. Va més ràpid. Sis, set, vuit, nou. Encara deu finals. Un, dos, tres, quatre, nou i deu. Perfecte. Deixem una sola pesa, ens en quedem una. I des d'aquesta posició dempeus estirem el braç cap al cel, agafant la pesa. Ensenyem el palmell de la mà. Sí? I des d'aquí dobles el braç per darrere el cap i l'estires. Controla aquesta part des del colze fins a l'espatlla o fins a l'axil·la. No hi ha moviment. Si veus que se't mou, te l'agafes. Sí? Des d'aquí amaga una mica la barbeta, panxa forta, esquena llarga i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, nou, deu més, vinga, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu finals, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Ves baixant i canvia de braç. Estira el cap al cel i aquí doble i estira. Som-hi. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu més. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, deu finals. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu.
Ui, molt bé. Seguim. Estirem de nou el braç esquerre cap al cel i el que fem ara és com si piquéssim una paret. D'acord? També de nou, des del colze fins a l'axil·la no hi ha moviment. Recorda tampoc de moure el canell. Som-hi. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, 10 més. Un, dos, tres, quatre. Va, 10 finals. Un, dos, tres, quatre. 9 i 10. Canviem de braç, estira el cap al cel i dobla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Va, 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, com ho portem? Bé, agafeu les dues peses. Agafeu les dues peses perquè tornem al bíceps i ho farem amb aquesta posició dorsal, girant a posició palmar. Sí? Som-hi? Recorda la posició del teu cos. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, va, segueix, 9, 10 més, va, 1, 2, 3, 4, 10 finals, 1, 2, 3, 4, i 10. Perfecte. Molt bé. I des d'aquesta mateixa posició anem a fer presa dorsal tota l'estona. O sigui, no giris l'avantbraç. Des d'aquí, aquí. Sí? Som-hi, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i encara 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, espatlles endarrere, recorda, 7, 8, 9 i 10. Perfecte, molt bé. Deixem una pesa, queda't una sola pesa, agafa la cadira de nou, agafa la cadira de nou. Molt bé, podem fer, us aniria gairebé millor amb una taula, potser, Una taula, però bé, jo tinc aquí la cadira. I des d'aquesta posició avanço la cama dreta, recolzo la mà dreta. Avança cama dreta i posa el cos inclinat, alinea el crani, estira el braç aquí al davant i des d'aquí flexiona a tocar pràcticament el pit. Sí? Puja bé el colze, no et giris tu, simplement puja bé el colze i fes una acció de serrar. Som-hi. Una, dues, tres, quatre, 5, 6, 7, 8, 9, va, 10 més, seguim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 finals, som-hi, va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Canvies de costat. Som-hi. Des d'aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vinga, serrem. 9, 10 més. Seguim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 finals, 1, 2, esquena llarga, vinga, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
I 10, perfecte. Molt bé. I seguim. I ho fem de nou amb les dues peses. Ho fem de nou amb les dues peses. Mira, col·loca les mans en aquesta posició, amb el dit gros senyalant cap al darrere. Sí? El dit gros el que faig és que senyali cap al darrere. I des d'aquí flexiona pel costat i estira aquí al costat. Sí? No és aquí al davant, sinó que és aquí al costat, amb el pit obert. Pit obert, panxa forta i som-hi. 1, 2, 3, 4, vinga, som-hi. Controla el pes. 7, 8, 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I encara 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte, va, que semblarem en Popeye, al final. Agafem de nou la cadira, deixem una pesa i seguim amb aquest treball de braços. Mireu, hem fet... Començarem pel braç esquerre com hem fet abans. Col·loqueu de nou la mà sobre la cadira, avanceu una cama i des d'aquí el que farem és clavar el colze aquí dalt. Bé, posem l'avantbraç, que així encara farem més recorregut. Col·loquem l'avantbraç a la cadira i des d'aquí i dalt, com si agafés un bolso d'aquells petitons, estires i dobles. Mira que no separo el braç, no moc l'espatlla. En aquesta articulació no hi ha d'haver moviment, només estira i doble. Sí? Som-hi, col·loca't bé, eh? Panxa forta, esquena llarga i 1, 2, 3, 4, 5, 6, vinga, estira bé. 8, 9, 10 més, va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, va, 10 finals, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, perfecte, canviem de costat. Som-hi. Colze enganxat al cos. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, va, 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I encara 10 finals, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, perfecte, fantàstic. Us proposo que fem un glob d'aigua i treballarem, començarem a treballar també l'espatlla i ho farem doncs amb menys pes, recordeu, eh? Sí? Bevem una mica d'aigua. No es faci mandra beure aigua. Ens hem d'anar hidratant durant el dia, però sobretot també en les sessions d'entrenament. Doncs agafem les peses, nois. Ens anem a treballar l'espatlla. Sí? Des d'aquesta posició, recordeu cames separades a l'amplada de les cadires. Genolls desbloquejats, esquena llarga, pubis al cel, des d'aquí eleva fins a l'horitzontal i baixa. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i queda't 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Puja, baixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i torna a pujar baixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i queda't 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i baixa. Molt bé, perfecte. Queda't aquí. Gira les peses i fem un combinat d'espatlla amb bíceps aquí. Flexiones i acompanya el moviment, no les densis les peses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i aguantes 10 segons. 1, baixa espatlles, línia crani, si et costa massa descansa una mica. 5, 6, 7, 8, 9, doble estira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i queda 10 segons. 1, 2, 3, alinea els canells. 5, 6, 7, 8, 9, gira peses i avall. Perfecte, com ho portes? Mira, des d'aquí, amb els palmells de la mà mirant endarrere, enfila els braços, no tombis el cos, mantén-lo recte, aquí. I baixa, enfila braços i un. Som-hi, vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i aguantes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i baixa. Tornem-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i aguanta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i perfecte. Molt bé. Relaxa una mica. Relaxa tot el teu cos, però sobretot les espatlles. Anem a fer una posició martell, sí? Recorda, és quan el canell de la mà està en aquesta posició on el palmell mira la cama, eh? I des d'aquí enfila fins aquí de nou. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, queda't aquí dalt i ajunta i obre. Ajunta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Puja, baixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i queda't aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte, molt bé. Des d'aquí mateix enfila les espatlles i fes cercles endarrere. Som-hi. 1, obre bé el pit al anar endarrere, intenta ajuntar bé espatlles per darrere. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, encara 10 més, seguim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, anem a elevacions laterals. Aquí, fixa't, els canells alineats, no els doblis aquí ni aquí, els alinees. Sí, si et costa veure-ho, te'ls mires, mires els colzes i aquí. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, en farem 30 d'aquest. Alerta, controla tu la càrrega. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i encara 10 finals. Som-hi, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8, 9 i aguanta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, encara 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i perfecte, molt bé. Deixem un momentet, no, mentida, agafeu la cadira, perdó, agafeu la cadira i seguim amb aquest treball d'espatlla, però ara farem la part posterior, o sigui la part alta de l'esquena. Asseu-te a la cadira, desplaça la cadira tant endarrere com puguis, separa un pelic les cames i inclina el tronc endavant, alinea el crani i des d'aquí amb els colzes, amb els braços estirats i els palmets de la mà mirant cap a les teves cames, flexiona els braços, enfila'ls i baixa, estira'ls i ajunta'ls aquí al davant. Som-hi. 1, 2, 3, 4, no facis cops bruscos. 6, 7, 8, 9, encara 10 més, seguim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i encara 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Com ho portes? Molt bé, doncs va, seguim. Seguim i ho fem dempeus. Un últim exercici d'espatlla. Des d'aquí, gira i ajunta a dalt. Mira que ho faig una mica aquí al davant. Si ho fas aquí al darrere tindràs tendència a tirar l'esquena enrere. No, mira, la pelvis ben col·locada, amb la panxa forta i el pubis lleugerament inclinat a la cara, recorda, eh? Des d'aquí gira. 1. Som-hi. Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, va, que fem els 10 últims, va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, perfecte, molt bé, deixem un moment les peses que les aprenem de seguida. Bevem una mica més d'aigua i ens en anem al terra. Prepareu el matalàs també. Preparem el matalàs. Jo faré fora la cadira. I agafem les peses i ens estirem. Ens estirem panxa en l'aire. Sí, des d'aquesta posició agafeu les peses, col·loquem els braços amb angle recte, els colzes a la línia del pit, no de les espatlles, sinó del pit. L'avantbraç perpendicular al terra, alinea el canell, no el deixis aquí, sí? I des d'aquí recorda junta dalt i flexiona baix. Som-hi? Vinga, una, dues, 3, 4, 5, 6, 7. Intenta no rebotar els braços contra el terra. Fes força amb el pit. 1, 2, 3. Vinga, va. 5, 6. Sé que estem cansats avui de pit, braços. Us he fet treballar, eh? I encara 10 finals. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Molt bé. Des d'aquí dalt, gira les peses i dibuixa una abraçada. Sí? Som-hi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Va, 10 més. 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. I encara 10 finals, som-hi, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, des d'aquí mateix, des d'aquesta posició, gira el baixar i gira el pujar. Som-hi. 1, 2, 3, 4, va, 5, segueix, 6, 7, 8, 9, encara 10 més, va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 finals, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, què tal ho portem? Bé, mira, des d'aquí, si veus que és massa pes, baixa-lo. El que farem és portar els braços endarrere estirats. Aguanta la càrrega, no deixis baixar de cop, que no et facis mal. I tornes. Sí? Si veus que fa massa palanca, que és massa pes, en deixes una. Jo deixaré aquesta. I ho farem amb aquesta. I des d'aquí, estires, inspira i torna. Som-hi. Una. Dues. Tres. Segueix, vinga. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Nou. Encara 10 més, seguim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I encara 10 finals, bé, 6, ara sí, som-hi. 1, 2, controla la càrrega, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. De nou agafem les dues peses, però el que farem és asseure'ns. Gira't de costat i t'asseus. Molt bé. Des d'aquesta posició, desplaça el pes del cos sobre el pubis. Ens imaginarem que tenim... Recordeu quan fem aquell exercici amb els tensors? Doncs ens imaginem que tenim aquesta goma al voltant dels peus i des dels braços estirats els portem cap al pit. Els colzes enganxats al cos, esquena llarga i ajunta espatlles per darrere. Som-hi. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, encara seguim 10 més, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, encara 10 finals, som-hi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Gira les peses i fes el mateix aquí. Som-hi. Només en fem 20 d'aquests. 1, 2, 3, 4. Intenta portar els colzes tan enrere com puguis i ajuntar les espatlles per darrere. 10 més. Seguim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9 i 10. Perfecte. Baixa peses, les deixes. Les allunyem una miqueta. I ens estirem panxa en l'aire. Sí, ens estirem panxa en l'aire.
I anem a fer abdominals. Anem a treballar la faixa abdominal. I començarem amb un abdominal convencional, col·locant les mans a darrere el clatell. Recorda important que quan fem abdominals mantinguem el pubis i l'anus apretat endins i la panxa amagada en tot moment. Sí? Per primer protegir el sòl pèlvic, apretant pubis i anus, i reforçar aquesta faixa abdominal i en concret el múscul transvers, apretant la panxa endins, i no dilatar l'abdominal. Si no fem aquesta acció, a l'enfilar el que farem és dilatar l'abdominal en fora i no volem de cap manera, al contrari, si ho fem ben fet, reforcem la faixa abdominal i protegim les nostres vísceres. Des d'aquí, en corba i baixa. Doncs amaga panxa, som-hi. 1, 2, 3. Fixa't també amb el crani, que no es mogui respecte a la columna. Simplement acompanya el que s'encorba la columna, sí? Encara 10 més. 1, 2, 3, 4. I encara 10 finals, va. 1, 2, 3, 4. I 10, queda't aquí dalt, colzes ben oberts, panxa forta i queda't aquí. Encara 10 segons més. Recorda, apreta pubis i anus endins, panxa amagada. I 10 segons finals. Molt bé, vés baixant. Des d'aquesta posició, enfila glutis. Queda't en aquesta posició. Apreta panxa, apreta glutis i queda't aquí. Molt bé, empenya els peus contra el terra. Fes força, el màxim que puguis. Aquí, de nou, pubis i anus apretat endins, la faixa abdominal ben apretada, melic amagat. 20 segons finals. I anem baixant. Perfecte. Col·loca les mans darrere el clatell i amb els colzes ben oberts. Vas a un costat i a l'altre. Som-hi. 1 i 1. 2, 2. Seguim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, encara 10 més, segueix, vinga, 1, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i 10. Molt bé, queda't amb els braços al costat del cos. Amaga el melic. Anem a treballar només aquest múscul transvers i reduint el diàmetre de la cintura i aguantes aquesta contracció. I aguanta 20, 19. Sí, estic apretant la cintura abdominal, reduint el seu diàmetre i amagant el melic. I relaxa. Anem a fer encara un exercici més abdominal. Col·loca les mans darrere el clatell. I mira, des d'aquí, lliscant el cos. Bé, l'aixeques una mica, però el llisques paral·lel al terra. Vas a tocar-te amb el braç dret, el turmell dret.
i torna. I amb el braç esquerre, el turmell esquerre. Som-hi. Un, i, un, i, dos, dos, i, tres, tres, quatre, quatre. Segueix. Cinc, cinc, sis, sis, set, set, vuit, vuit, nou, nou, deu i deu. Molt bé, perfecte. I estirem una miqueta, nois. Estirem braços i cames en sentits oposats. I ens estirem panxa avall per fer un exercici de la zona lumbar. Des d'aquesta posició de panxa avall, col·loquem les mans al front, creuades, i enfilem el tronc, els braços i les cames simultàniament. Suau i baixa. Som-hi. Un, dos, tres, quatre, suau, cinc, sis, encara deu més, seguim, un, dos, tres, quatre, cinc, sis. Deu finals, som-hi, va. Un, dos, i deu, perfecte. Molt bé, estirem l'abdominal des d'aquí. Col·loca l'avantbraç al terra, relaxa espatlles i treu pit. Perfecte, anem estirant. I ens asseiem a sobre els talons i estira braços endavant. Queda't en aquesta posició, porta el pit cap a terra. Anem enfilant, ens asseiem mirant endavant, anava a dir mirant el mirall, que és l'acostumer. I des d'aquí relaxa espatlles i estira cervicals. Molt bé, deixa que s'estiri aquesta part del coll. Canviem de costat, relaxa espatlles. I braços endavant, baixa espatlles i la barbeta cap al pit. Queda't en aquesta posició d'estirament. Estira bé, vinga. Sobretot estirem bé aquesta tren superior. Molt bé, ves baixant. Estira les cames, col·loca els braços aquí al darrere, tant enrere com puguis. Obre el pit i queda't en aquesta posició d'estirament. Des d'aquí mateix, desplaça el pes del cos sobre el pubis ara i els talons llargs. Inclina el cos endavant, relaxa espatlles i queda't en aquesta posició d'estirament.
Cames separades, desplaça el pes del cos endavant, relaxa espatlla, estreu pit. I vés tornant, creua cames, asset o ben assegut, no t'enfilis. El que farem és desplaçar el pes del cos cap a la dreta, col·locant l'avantbraç al terra, però no t'enfilis. Queda't aquí assegut. Intenta, seure més encara. Canvia de costat. I de nou, intenta no enfilar-te així, queda't aquí. Anem tornant. Molt bé, noiets, doncs fins aquí aquesta sessió d'entrenament global. Espero que us hagi agradat molt i moltíssimes gràcies per anar-nos seguint.